Dia, continuem amb els vídeos i avui us vull presentar un quadre que el títol és El xiringuito de les Medes. I volia parlar-vos de com han arribat tota aquesta suma d'imatges manllevades d'altra gent i d'altres llocs a l'hora d'explicar una situació d'estiu, una situació de platja, explicant les coses d'una manera potser diferent. En primer lloc, hi ha una imatge que és la imatge de les Illes Medes, que el tractament seria un tractament naturalista tret d'un apunt fet in situ. Després hi ha tot una sèrie de personatges que cadascú té una procedència diferent. Per exemple, aquesta figura d'aquí, que el tractament és un tractament completament diferent, perquè això a l'origen és una foto que em va enviar el meu fill d'un dia que en un dinar una noia s'havia enfilat en una taula a beure d'un porró. Com que la procedència és d'una foto, vaig deixar en blanc i negre el dibuix fet en ploma. Hi ha un fris, que seria un fris maticià, que serien les banyistes, però les banyistes segons les figures retallades de matís. Una referència, que aquí seria un personatge que està a la platja amb una tovallola, però que és una escultura grecoromana de les que es fan servir a les escoles d'art per ensenyar la gent a dibuixar. Una referència etrusca que la procedència no és una escultura, sinó que és la foto d'una escultura treta d'un llibre. En canvi, la figura aquesta que he deixat en negre és d'un apunt fet d'un bronze romà d'un museu de Berlín. Tornem a la realitat. Dues figures, dues camareres, una camarera que existeix, que es diu Camila, servint una cervesa, que precisament per aquest quadre li vaig demanar que s'estigués quieta i que jo li prenia un apunt. La marca de la cervesa, cervesa Bas, que és una fixació que tinc de molts anys, perquè apareix en un quadre de Manet, que és la camarera del Folies Bergère, i també apareix en un quadre cubista de Picasso que es diu Ma Jolie. Les figures estan a la barra del bar, com protegides de tota la resta, i tot això està emmarcat per una cosa que per mi és molt important, que és el xiringuito. I per què per mi és molt important un xiringuito? Perquè és una casa sense parets. Jo tinc aquesta obsessió de que les parets em fan nosa, que les portes tancades em fan nosa. I per mi el món ideal seria això, una casa sense parets.